Canvis de circulació a la part alta de Tarragona, almenys fins dijous. No es pot circular per la baixada del Roser, cantonada amb la plaça del Pallol, en direcció al carrer Rere Sant Domènec. S'ha hagut de tallar per poder solucionar els despreniments de part de la cornisa de la façana posterior de l'Ajuntament. S'ha col·locat una xarxa per evitar que hi caiguin fragments a la via pública si hi ha més despreniments. Els càlculs del consistori és que les actuacions durin fins dijous. Fins llavors es tallarà el pas als vianants per aquesta zona, a excepció dels veïns. El trànsit rodat es desvia cap al carrer Cavallers en direcció al carrer Major i la baixada a Misericòrdia. L'Ajuntament aprofitarà també per fer un repàs de l'arrebossat per comprovar la seva adhesió. Les zones que estiguin més degradades es retiraran.